A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Finances personals, economia domèstica, los números de casa. És algo que et fa peresa? T'agradaria controlar-ho millor? Si és així, aquí et presentem lo podcast on aprendre a millorar la gestió del teu dia a dia a nivell econòmic de forma pràctica i fàcil. En este podcast parlarem de finances personals, economia domèstica, llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys. No us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot, m'agradaria crear, a través d'aquest espai, una comunitat. Aquí no només parlo jo. Podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les xarxes socials de Ràdio Ciutat de Tarragona o les meues xarxes personals. Ho trobareu tot a la descripció del capítol. Subscriu-te a aquest podcast i no et perdis cap episodi. Comencem a construir un millor futur financer? Hola, què tal? El meu nom és Anna Frisac i estic supercontenta d'encetar finalment este podcast. Fa anys que el volia fer, però sempre falta temps, no? Així que és un plaer poder dir finalment benvinguts i benvingudes al meu podcast de finances personals. Qui sóc? Pues una persona normal i corrent, com tu, com la majoria de persones, que s'aixeca, va a treballar, té uns ingressos i unes despeses. I que em dóna la sensació, al igual que em passa en el temps, que els diners desapareixen. Sense saber com, a on van i sense fer grans coses. Us passa? Bé, ara a mi ja no em passa, perquè fa anys que aplico tot el que us aniré explicant en este podcast i ara sé perfectament a on van els diners. Però sempre em falten, oi? No us passa que hi ha petits capritxos que no us donen mai temps de fer perquè no hi ha diners, perquè mai va bé, perquè aquell mes no toca, perquè cal esperar? Què dir ja del pressupost de les vacances, eh? En este podcast aprendrem de forma pràctica com millorar estos aspectes, com tenir el control sobre el que passa en els nostres diners. Este serà el primer capítol. Com reservar diners per a capritxos o vacances, això ho tractarem en un altre capítol. Com tindre un coixí financer que ens permeti poder estar més tranquils. O preguntar-nos quin valor té la nostra llibertat financera. Seran alguns dels altres capítols. També dedicarem un capítol als autònoms i la gestió de les seues finances, que és una mica peculiar. I, com no, un altre capítol a les inversions. Com he comentat a la presentació del podcast, este pretén ser un espai obert a tots vosaltres. I, tot i que, òbviament, han preparat una sèrie de continguts i temàtiques, també podem tractar aquells temes que mos feu arribar i donar resposta a les vostres inquietuds o dubtes, perquè segurament no sou els únics que us passa el que us passa. I, compartida, la vida és més fàcil, no? Segueixo amb la meva presentació. Vaig estudiar ADE i Economia a la Universitat Rovira i Virgili de Reus ja fa uns 20 anys. Soc del 81, dic això per emmarcar també la generació a la que pertanyo. Entre la generació X i la millennial, he crescut en una educació amb unes creences on comprar és la millor inversió i llogar és tirar els diners. També en una generació on vam començar a treballar pensant que tindríem una feina per tota la vida, però que vam veure aviat que no seria així i que no havia de ser així, que això no era un fracàs. També comencem a ser dels que no volem treballar només per diners i comencem a pensar en conceptes com si la feina m'omple o si em sento realitzada. En el meu cas, he canviat bastantes vegades de feina i puc dir que estic més que orgullosa d'això. Vaig descobrir aviat que m'agradava el turisme i sempre he tingut la sort de dedicar-me a aquest sector. Però en algun moment, per circumstàncies, m'he trobat treballant en una feina que només m'aportava un sou. I sí, vaig poder deixar-la i buscar-ne una de nova perquè tenia cert coixí financer que em va donar aquesta llibertat de vida. Us sona això? Coneixeu algú que aguanti la seva feina perquè no pot deixar-la perquè no té diners guardats? D'això va la gestió de les finances personals, de controlar un aspecte tan important de la nostra vida com són les finances.
i no trobar-nos que elles ens controlen a nosaltres. Per què faig este podcast? Cada un té unes habilitats i una de les meues és el control de les finances. M'encanten els excels, m'encanta fer càlculs, preveure escenaris, multiplicar, m'ho passo superbé. M'agrada fer números. I de vegades, parlant amb algun amic, alguna amiga del tema econòmic, sempre m'acaba dient que fàcil pareix amb tu gestionar les finances personals. Que fàcil pareix en tu poder estalviar. Hauries d'explicar-ho més. Doncs aquí estem. Crec en compartir els coneixements i si al llarg dels diferents capítols et puc ajudar amb alguna cosa a millorar la teva economia, a començar a estalviar o poder donar-te la confiança o eines per caminar cap a la millora de les teves finances, haurà tingut sentit la inversió de temps en fer estos continguts. Este serà un podcast proper, pràctic, planer, accessible, fàcil d'aplicar, curtet i, sobretot, compartit en tots valtres. Així que, ara que ens coneixem, espero que estiguis motivat, motivada a iniciar el canvi i la millora de les teues finances. T'invito a subscriure't a aquest podcast i t'espero al proper capítol. Les finances, al igual que molts aspectes de la vida, no és algo que ve donat i que no podem canviar. Nosaltres creem les nostres pròpies circumstàncies i la nostra realitat. La realitat d'avui, la que tinguis, només és el punt de partida. L'important és on vols anar, quin és el teu objectiu.